Quin objectiu ens hem proposat? El districte administratiu de la Generalitat és el resultat del projecte de concentració i reubicació de les dependències administratives de diferents departaments en un mateix edifici al barri de la Marina de Port de Barcelona. Dóna resposta a diferents objectius. Contribuir a la racionalització de la cartera d'immobles. Assolir eficiència en la despesa immobiliària. Transformar la manera de treballar a través d'una nova manera d'ocupar els espais. Augmentar l'eficiència en els recursos i la generació d'estalvis públics. Avançar en la concentració i clusterització. Vetllar per una bona accessibilitat al lloc de treball. Per què és un projecte innovador o exemple de bones pràctiques? Perquè genera un canvi en la manera de treballar de l'administració creant una nova concepció de l'oficina i una nova configuració dels llocs de treball. Perquè l'edifici comporta un nou model organitzatiu i funcional, ja que fomenta la convivència i la generació de sinergies i crea uns serveis comuns que garanteixen el desenvolupament de l'activitat laboral i la millora dels serveis a la ciutadania. Perquè és un espai modèlic des d'un punt de vista de la sostenibilitat i la tecnologia, que, a més, aposta per la mobilitat. És un projecte sostenible perquè és un edifici d'alta eficiència energètica i compleix els objectius de la Llei de Canvi Climàtic. Està certificat en excel·lència constructiva sostenible. És l'edifici d'oficines més gran d'Europa certificat en l'impacte de salut i benestar dels seus ocupants. Quin impacte positiu té per a la ciutadania? És un projecte que genera accions positives al seu entorn. Hi treballaran 3.300 persones, un veritable agent dinamitzador per al barri. Crearà una nova oferta de serveis, atraurà d'altres organitzacions, empreses i infraestructures. I, sobretot, té un impacte positiu perquè vetlla pels recursos públics i la seva eficiència a través d'una política de racionalització i optimització. Com impacta positivament en l'organització? Molts estudis ens diuen que a millor satisfacció en el lloc de treball, més compromís del treballador o treballadora. I aquest projecte ho assoleix. Fomenta la mobilitat dintre de l'edifici i promou pràctiques saludables. Facilita la col·laboració entre treballadors i treballadores. Millora l'entorn del lloc de treball, més llum i materials naturals. Democratitza els espais i fomenta la transparència.